Bé, jo em presento, em dic Marc August Muntanya, soc pastor, com us deia, aquí a Ridaura, a la Garrotxa, i a part també soc historiador. Vaig estudiar història mentre feia de pastor, cosa que va ser una mica complicada en alguns moments, i quan ja creia que havia acabat els estudis vaig tenir la sort de poder fer un màster en recerca a través del Centre de Recerca d'Història Rural a la Universitat de Girona. I ara, aquest any, quan ja també creia que em podia centrar només a fer de pastor i no m'embolicaria més, estic inscrit a l'Escola de Doctorat de la mateixa universitat per fer una tesi doctoral sobre pastors i ramaderia en època moderna, juntament amb la Universitat de Perpinyà. Llavors, el que us presentaré avui és una comunicació molt breu, intentaré anar molt ràpid, sobre les investigacions fetes els darrers anys en l'àmbit acadèmic. Parlarem d'usos comunals i de béns comunals. Llavors, el primer de tot que cal aclarir són els noms, béns comunals, usos comunals o emprius, perquè hi ha certa confusió en aquest aspecte. Els béns comunals és allò que tots associem a la muntanya, a l'alta muntanya, que són els béns que pertanyen al comú. És a dir, un bé comunal és un tros de terra, en aquest cas parlem de terra perquè parlem de ramaderia, que pertany al comú, que el comú la posseix. El comú pot ser un ajuntament, pot ser una parròquia o pot ser un grup de veïns. En canvi, els usos comunals o els emprius, que més o menys vindrien a ser sinònims, no sempre, però ho simplificarem així, són els drets que el comú exerceix sobre una propietat. És a dir, els usos que el comú aplica sobre una propietat, sigui seva, sigui un bé comunal, o sigui una propietat privada, o sigui una propietat eclesiàstica, etc etc. Els orígens, per dir-ho simplement, es perden una mica en el temps. Aquí us he posat alguns noms dels primers codis que els mantenen escrits. I passaré una mica ràpid. I la distribució territorial sí que és important perquè els trobem, tant usos comunals com béns comunals, arreu dels països catalans. És una cosa que la gent sol pensar que es centra en l'alta muntanya perquè és allò que ens ha capturat, que és allò que ens ha arribat, però en canvi no és cert. Els usos comunals eren a tots els pobles i a tots els territoris, tant a la plana com a la muntanya, i era una cosa estesa i universal, amb la particularitat que cada poble, cada veïnat, cada parròquia tenia les seves normes, la seva manera de funcionar i les seves particularitats. Estem parlant d'un fenomen ultralocal, un fenomen molt divers i molt variable en funció de criteris climatològics, històrics, culturals, etc., però sí que estem parlant d'un fenomen universal. Com es vincula els usos comunals amb la ramaderia? Doncs bé, de manera molt òbvia, perquè a la ramaderia els ramats anaven a pasturar a terres que no eren seves, per dir-ho simplement, no? Els ramats, fins al segle XIX, fonamentaven la seva activitat, o una part molt gran de la seva activitat, en pasturar terres que no necessàriament eren seves. Això vol dir que trobem moltíssims casos de pastors i ramats que pràcticament no tenen terra, que utilitzen aquests usos comunals, aquests drets de pastura sobre terres d'altres. No? El cas més habitual és els boscos, però també els prats d'alta muntanya, s'hi poden anar per dret de veïnatge o també pagant, però també a la plana trobem aquests drets com el rostoll, que és el més conegut, que és el dret dels ramats d'entrar en un camp de conreu quan ja s'ha fet la collita, que el rostoll normalment l'associem al cereal, als camps de blat, etc., però també s'exercia a sobre de la vinya, de l'olivera, els ametllers i altres tipus de conreus. Els usos comunals, com us deia, garantien l'accés a pastura sense terra, per tant, era un modus vivendi molt habitual en la ramaderia, ho va ser fins al segle XIX, ho va ser parcialment durant el segle XX, però els usos comunals van tenir aquest cert declivi, per això dic que a partir del XIX-XX van anar desapareixent, però prèviament, a partir del segle XVI i sobretot del segle XVII, els usos comunals entren en xoc amb l'agricultura. Per què? Això que us deia del rostoll, que els ramats entren a pasturar la vinya i entren a pasturar els ametllers, un dels problemes que hi ha és que en el moment en què els pagesos de vinya o d'ametllers o altres pagesos comencen a voler aplicar noves tècniques, es troben que els ramats tenen aquest dret d'entrar-hi i els impedeixen desenvolupar la seva activitat. I això comença a generar unes tensions i uns conflictes que propicien o que faciliten aquest procés que s'anomena de tancament de terres. Aquí us he posat una foto d'una cabra meva per il·lustrar per què els pagesos es queixaven, perquè es queixaven molt sovint de les destrosses, sobretot de les cabres, perquè, com veieu, les cabres ho arrasen tot, i quan estem parlant del dret al rostoll en
En cereal, per exemple, no feien gaire mal, però quan estem parlant d'entrar a camps d'oliveres o camps d'ametllers, que hi ha arbres, que són un bé, diguéssim, que quan no fan fruit també són un bé i tenen valor, doncs els animals ho aixafaven, també aixafaven els murs, etc. El problema d'usos comunals és que no deixen documentació escrita, o deixen només un tipus de documentació escrita. Per què? Perquè els usos comunals estaven altíssimament regulats, però de manera oral. Sempre estaven regulats de manera oral, però estaven molt regulats. Al revés del que es pensa moltes vegades, una terra comunal o un dret comunal no era que tothom hi pogués entrar, sinó que era una cosa terriblement complicada i terriblement regulada. Regulada per la comunitat, regulada de manera oral i, sobretot, regulada pel costum i per la pràctica. Comunal no vol dir lliure accés, vol dir que només hi podies accedir d'unes determinades maneres. Comunal no vol dir públic. Això és una cosa que sovint la gent es confon. Un dret comunal no és un dret públic, no és un dret de tothom, sinó que és del comú. Qui és aquest comú portarà a la història molts conflictes, perquè a vegades es considera que és la parròquia, el poble, el veïnat, i si és per veïnatge, si és per naixement, doncs hi ha conflictes, hi ha violència i hi ha morts, no? Per definir qui és el comú, però en general comunal és sinònim de privatiu i de tancat. És a dir, els comunals, tant els usos comunals com els drets comunals en general, són sinònim de tancament, d'espai privat només per a aquell comú. Com us deia, a partir del segle XVII es va propiciar la necessitat de tancar terres. En el moment en què es comencen a tancar terres, també es tanquen alguns camins. En el moment en què canvien aquests usos i es deixen d'exercir, com que no estaven regulats per escrit, se'n va perdent la pràctica i se'n van perdent els drets. I el no ser exercits, l'únic que resta escrit són les limitacions, són les sentències resolutòries, on la documentació que trobem és la documentació judicial de quan es tanquen aquestes terres, de quan es prohibeixen aquests drets o quan es regulen a la baixa. No? Per exemple, el dret d'espigolar en determinats llocs del Rosselló, per exemple, es regula i es regula de manera molt rigorosa, molt estricta, limitant el dret d'espigolar. Llavors, el que tenim escrit és la regulació i la pèrdua, en certa manera, d'aquest dret, més que no pas el dret en si. Aquest text l'he trobat molt interessant perquè això que diu és una mica el resum del que estava explicant. Els costums van existir en un estat de confusió constant en què creences no escrites es barrejaren amb normes improvisades i pràctiques ad hoc que mai van ser codificades. El costum també era freqüentment subjecte de les condicions geogràfiques i temporals. És a dir, que cada terra fa sa guerra, resumidament, que cada poble ho feia a la seva manera i que s'anava adaptant segons el temps. Això explica també perquè avui en dia ens han arribat de manera molt difosa, de manera molt adaptada o de manera fins i tot desapareguda, diguem. I les conclusions, per anar acabant, he anat una mica ràpid perquè em feia una mica de por passar-me el temps, és que, com us deia, els usos comunals a la terra eren una manera de viure i de sobreviure per la ramaderia. Cal no confondre això amb rics i pobres. És una cosa que sovint passa, que es confon els usos comunals com una vàlua de supervivència per les classes baixes que no tenien terra o no tenien accés de la terra, quan trobem exemples tant al Pla de Barcelona com al Rosselló, en què els grans propietaris de bestiar, que eren els rics, utilitzen els drets comunals per xafar els camps de petits pagesos que eren bastant pobres, diguem-ho així, no? Vull dir que hi havia aquesta dicotomia de rics, pobres amb els drets comunals, no funciona exactament així, és una cosa molt universal i que en alguns llocs funciona d'una manera i en alguns llocs d'una altra. Són uns drets que s'han anat perdent perquè no estan regulats, no estan escrits, i per tant, en el moment que s'han deixat d'exercir, s'han anat deixant de conèixer, i en el moment en què es deixen de conèixer, desapareixen. Ens queda la documentació que els limita, la documentació que els prohibeix, però, malgrat tot, existeix en la nostra societat aquesta pervivència que la gent no es qüestiona gaire. És a dir, la gent quan va a collir bolets o quan va caminar per uns camins o va collir bolets per uns boscos que no són seus, que tenen propietari. Si seguíssim la norma de la propietat privada tancada moderna, no hi haurien de poder entrar, no haurien de poder collir-ne cap fruit. Si poden collir bolets i si poden passar per un camí és perquè hi ha una pervivència d'aquests usos comunals, malgrat que no estigui escrit i malgrat que n'haguem perdut la consciència. I, finalment, la regulació escrita, un deute pendent, ho he deixat així com a pregunta, perquè
És cert que hi ha certes regulacions amb el tema dels camins ramaders, però són regulacions generalment ambigües, són regulacions que no estan desplegades o que no hi ha les eines per desplegar-les correctament. De l'usos comunals, el llibre 6è del Codi Civil en fa esment, però en fa esment d'una manera que no s'entén exactament què protegeix, i normalment quan es regulen escrit, avui en dia es regula sempre supeditat a la propietat privada, quan precisament els usos comunals el que feien era sobrepassar la propietat privada, no? Era donar un dret que els propietaris, per dir-ho d'aquesta manera, els propietaris de terra eren propietaris d'allò que creixia a la terra, però no de la terra en si. I avui en dia la regulació escrita doncs, no existeix i és un deute pendent. I fins aquí. Moltes gràcies.